La penúltima, un programa que en comptes de fer arro, deien com? Arro. La penúltima, un programa que en comptes de fer arro, deien com? Arro. I ara és el moment de rebre la secció que els nostres oients poden aprofitar per adonar-se que posar granotes o tigres a la portada de les caixes de cereals s'hauria de considerar publicitat enganyosa, que fer servir els senyals de fum per comunicar-se ha passat de moda per culpa de la contaminació, i que pots escoltar la penúltima, que tampoc estem tan malament. La penúltima a domicili! A veure, un apunt. Hi ha hagut mai algú a la història que hagi dit la frase no estic tan malament i no s'estigués enganyant a ell mateix? Jo crec que no. En fi, què passa, penya? Avui vinc amb una cosa molt fresca. No, penya a l'espardenya no. Penya a seques. Va, Billy, no facis més el lluç i digue'ns aquesta. Dius lluç perquè parlàvem de coses fresques? Carai, que hàbil el tio que ha escrit això. Però bé, el tema... El més trist del món, aquest tio. Però bé, el tema. He llegit els comentaris dels meus seguidors. Però, a veure, quins seguidors? Quins comentaris? Doncs els que em trobava cada dia escrits amb lletres de foc al jardí de casa meva. No tens jardí. Ni casa. Pica els botons. Ni res, ni oients, ni res. Què deien aquests comentaris amb foc? Doncs no sé, mira, que si jo no em quedava, que ja no em quedaven sèries per fer, que si ja se m'havia acabat la imaginació, que si bla bla bla, que si nyi. En fi, que avui vinc a demostrar que no és així. Vale, primer ens podries demostrar l'enquesta. I tant, som-hi! Però avui no he fet enquesta. Prou d'entusiasme quan has fet enquesta! En comptes d'això, he parlat amb un imbècil. Hola, bona tarda. Hola, que li podria fer una pregunta ràpida? Ai, que ets l'Albert? Sí, bueno, soc tu. Ah, ostres, que bé. Això, ja ho saps, una sèrie per fer aquesta setmana. No en tinc ni idea, la veritat, estic perdudíssim. Ja, és veritat. Li has demanat a en Marc Andreu? En Marc Andreu està ocupat ara mateix. Vaja, i què podríem fer? I un musical? No n'hem fet mai un musical. Un musical? Com no se m'havia acudit? Bueno, potser no se t'havia acudit perquè no sabem cantar. Tens alguna altra idea? No. Doncs un musical serà! I digue'm, quin tipus de musical t'agradaria? No ho sé, jo t'he donat la idea del musical, però no en sé més. Tio, Albert, jo què sé, alguna idea, algun musical hauràs vist a la teva vida? Que no, de veritat. Tu més que ningú hauries de saber que som uns ignorants. Veus per què no ens va bé la vida? Perquè no en tenim ni puta idea de res. No sé, tio, demana-li a algú. No tens amics? Bé, doncs ja me n'en sortiré, no pateixis. Vale, besis, vinga. Guapo, tu més. Adeu, adeu. Sí, és la manera més trista d'omplir 2 minuts de ràdio que veig a la meva vida. A part semblaves una granota. Sí, M'esperava un... No, talla tu, no? Penja tu. Això va ser tota la meva infància. Parlant sol. Amb gravacions de mi mateix. A les festes d'aniversari em gravava a mi mateix moltes vegades i feia veure que tenia amics. En fi, sóc un idiota. Algun comentari del que acaben d'escoltar? Estic d'acord. El teu personatge preferit deve ser el Gollum, no?, de petit. Sí, exacte. O el Ramma. Tenia els mateixos problemes. Però, bé, en fi. Doncs vinga, anem a veure un gènere que t'ensenya la cara bonica de la vida. Em refereixo a uns balls i unes cançons que no mostren les versions desafinades sense autotune. El fàstic que es tenen els protagonistes de la cançó d'amor, les hores i hores d'assaig dels ballarins, la Raquel, la filla d'en Pau, que espera a casa sola mentre el seu pare intenta fer realitat el seu somni de sortir ballant en una pel·lícula, les 15 de la Núria, que li va impedir sortir a la versió final del rodatge després de mesos i mesos assajant, els esbufecs de cansament després de cada ball, els càmeres que han de veure el mateix ball milers de vegades sense una música que emmascari tot el soroll ambient. En fi, arriba Passió pels festucs, el musical! O imagina un lloc, una ràdio especial, on la gent acostuma a cridar, on destaca un programa sense talent. És caòtic, però a qui li importa? Quan ja res et sorprèn, no queden sèries per fer, menys una, el musical, quin pal. I ara para atenció per criticar a uns altres festucs de passió. Que tu vas
i vens des de Vic. La ronda de dalt no l'agafaràs i hi ha un musical. Si pretens cantar i a sobre afinar, no et flipis, amic, és molt complicat. Ara ho demostrem. Voz en directo. Acabo de tenir un accident de trànsit i ara no sé ni on estic. Penso que estic bé però no sé per què estic cantant i la gent balla al meu voltant. Potser cauré. La penya del costat em crida coses que no entenc però jo no em puc fer cas. Estic massa begut i el xumba-xumba del costat crec que és el meu cor encucat. Ja ha començat l'estiu. Viatjar sense ni un ral, penjar stories per fardar, fer l'amor a l'avió. Quin amor, quin avió. L'autopista ja està plena, tots s'entesten a ballar. Hem partit un accident però no ens importa. Estoy borracho como un arco. S'ha despertat en algun moment? Em temo que no. Quina merda, fa hores que espero per dir-li que no té assegurança mèdica i que haurà d'abandonar l'hospital. Si no es pot ni moure. Per què et penses que tenim els carros de la compra a l'entrada de l'hospital? Cert, cert. Però una cosa, no hauríem d'aprofitar aquests moments no musicals per fer avançar la trama? Dic jo. Quina trama? Això és passió pels festucs. Segurament farem 2 o 3 cançons més i acabarà d'alguna manera absurda. Ja, cert, cert. A més, a nosaltres ens tocava cantar la típica cançó de relleno. Perdona? Sí, aquella que demostra clarament que els guionistes ja no tenen ganes d'escriure. Aquella que al principi li agrada a tothom, però que és tan estúpidament complicada que al final l'acabes odiant. Merda, merda. En sèrio, em fa molt de pal. Està morint com la mala del cop al cap per xumbar. No durarà ni 8 hores. Wow, yeah! Fuerte! Les seves constants i les pupil·les no podrem operar. Seguretat social! Papa! Ara ve la cançó trista d'aquest mes de musical. Té un ritme baix i ja em va bé. Sóc el bo de Marc, un retrasat. No entenc per què ballaves enmig del carrer. També ets una mica curt. Vull tornar a jugar amb el meu... Surt d'aquí, mocós! Mama! On s'has vist un musical sense una cançó d'amor? Vull tan ràpid com he pogut. Em pensava que t'havia perdut. Wow, mare meva, que catxon estic. Ai, ai, com puc resistir-me? Mare meva, vaya sufocón. Ai, ai, em poden els moribuns. Sí, sé que et vaig deixar sola, però ara la cosa canvia. Ai, ai, te la penso menjar tot. Prou, prou! Senyora, baixi de la camilla, sisplau. Doctor, estic molt preocupat. Tot el món canta al meu costat. És ben normal, això és el cop que vostè el fa al·lucinar. I quan creu que em passarà? No en tinc ni idea, ja es veurà. Jo crec que un altre cop segur que ho farà passar. El
S'ha combinar, hem de trobar una solució. Però la idea és una merda, això el podria rematar. Sí, ja no sé, no vull cap tipus de compassió. A veure, treu la música, Marc, un moment. Ho farem a capella, vale? No, tornem a posar-la, tornem a posar. Sí? Vinga, va, som-hi. Sí, no pot anar pitjor, això. Sí, Ja. segur que Fracàs! no. Fracàs és el nostre Em podeu nom. tirar l'últim peu, sisplau? Sí. Eure? Torna a posar la música i comencem des del principi, jo què sé. Eure, prou. Prou, senyora, baixi de la camilla, si us plau. Al costat. Bé, és un cop que vostè fa al·lucinar. I quan creu que em passarà? No en tinc ni idea, ja es veurà. Jo crec que un altre cop segur que ho farà passar. El pa sucumbirà, hem de trobar una solució. Però l'aire és una merda, això no podria rematar. Si ha de ser, no vull cap tipus de compassió. Fotem-li un cop al cap d'aquells que et deixen sense alè, perquè tampoc l'estimem tant i volem tots els seus calés. Cantem tots sense separar i així com no es sentirà. Jo ja l'agafo, tu vigila i clavem-li ja. Fotem-li un cop al cap d'aquells que es deixen sense alè, perquè tampoc l'estimem tant i volem tots els seus calés. Cantem tots sense parar i així el com es sentirà. Jo ja l'agafo, tu vigila, acabem-li ja. Acabem-li ja. Fracàs. Fi.